Bona tarda, David, com estàs? Sí, bé, he intentat pujar el preu una mica, però no hi ha manera. No. Ni ser Black Friday, o sigui, avui encara vinc més barat que de costum. Que mai. Però Black, sí, tu ets bastant Black. Black, jo sóc Black Metal. Black Metal. Molt bé, has fet una cançó de Black Friday? No em diguis això. Sí, he fet una cançó de Black Friday perquè avui és un dia especial on tothom està consumint màxim, doncs llavors jo explicaré també la meva experiència en el Black Friday, com és, com està sent i com serà. Molt bé, em veu d'aquí? Em veu meva, no? Farem el tema de Chiquilla, perquè volia fer el de divendres, però no hi ha manera de trobar playbacks en català, i llavors he fet Chiquilla, doncs la cantaré en català. Molt bé. Què et sembla? Endavant. Doncs vinga. Black Friday! Fas molta por. Por la mañana yo me levanto y vaig corrent cap al Media Market a aprofitar que tenim descompte per ser Black Friday. I m'he comprat la pantalla plana i una Play 4 ben rebaixada. Jo dec ser tonto, és el mateix preu de fa 3 setmanes. Decathlon té stock de temporada i un banyador que em va patir 3 talles. El compro avui, ja m'aprimaré quan torni a la platja. Quina rebaixa! Vinga, amunt! Ei! Toys R Us, Dream of Privalium. He comprat 25 joguines per cada nen de la família. Calçotets i mitjons del Zara. I a Iberia Express pillo un bon viatge. Tanquen botiga. Yeah! I ara compro des de casa. A l'eBay i a l'Amazon, coses que són innecessàries, però és Black Friday i ofertons, així que gasta. És Black Friday, vinga amunt tothom amb aquest Black Friday, a gastar-nos la pasta! Ei, vinga! Black Friday Power! Yeah, Black Friday! Jo ja vaig dir ahir que el Black Friday em feia por. Sí. I ara, més. Ara, més. Des d'ara, encara més. Ara el veuré negre de debò. David, descansa, per favor. Descansa, no compris res. Exacte. No compris res més. Vés-te'n cap a casa. Els massatges. Ara tancaré les botigues i jo hauré de seguir comprant Amazon, eBay, AliExpress, tot això que està obert. I el dilluns serà Cyber Monday. Exacte. I seguiré comprant.